Bona nit! I no, no estic a la gespa del Camp Nou, sinó a l'avió que porta el Barça a Donext. Jordi Grau, periodista de TV3, té el rècord d'haver sigut el primer entrevistador del món que ha aconseguit fer callar Guardiola. Hola, Pep. Què ens pots dir del Barça 3, Almeria 1, de dissabte? Això vosaltres, que en sabeu més. Per fi un penal a favor, oi? Sí. Veig que encara no tens ganes de parlar. No masses. Doncs jo tampoc. Gràcies, Leo. Gràcies per marcar-li dos gols a l'Almeria i apropar-nos més a la Lliga. De veritat, gràcies. Lliga, no. Si jo intentava evitar que Cristiano Ronaldo quede pichichi en solitario. I el sábado que viene verás tú. Messi 5, Cristiano 0. No! No penseu en el Madrid ara. Demà juguem la Champions i estem a un pas de l'eliminació. Ho has sentit, Carles? Carles! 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 Cabranes! Ja arriba el moment. Cabranes! Aquest any podem. Mourinho! Ens hi ajudarà. Mourinho! Quina ràbia que fa! La Lliga! La tenim al sac. La Copa caurà ben aviat. La Champions l'haurem de suar. Mourinho, per tu què hi haurà? Mourinho, no et deixarem res. Mourinho, perquè volem més. Mourinho, més queixant-te ves. Mourinho, i és que no dones per més. Mon Dieu, Moules, et quedaràs amb les ganes, Moules. Blaugranes, ja arriba el moment, Blaugranes, de fer un pas en ferm. Vengues, un altre any serà. Fiesta, la nena vol menjar. A veure, qui ha escrit això? Anem directes a la perdició. Va, mister, estigues tranquil. Era broma, m'agrada fer-me l'humil. Mourés, no et deixarem res. Mourés, perquè em volem res. Mourés, aquest portuguès. Mourés, tots sabem. I això per què és? És por si al final us tenéis que comer todo esto con patates. Doncs a mi em sembla bon paio. Carles! Hòstia! Acabo de somiar amb la cançó de la temporada! Licenciado Guardiola, para Televisa México, ¿cree que el Barça ganará fácilmente en Ucrania? Lo que va, el Shakhtar es un gran equipo, no nos... No nos podemos confiar. Además, miren qué pasó contra el Betis, que nos dio muchos... Los equipos teóricamente... Crec que el micro de TV3 no funciona. Pesats. Leo, n'estic fart dels periodistes. Pues entonces no le interesará saber lo que dijeron ayer en Punto Pelota, ¿no? Mirá.